A punt de començar aquesta cursa a Sant Esteve Sesrovires. Aquest matí hi ha una cursa que protagonitzen interns de Brians 2 i del centre penitenciari de Lledoners a Sant Joan de Vilatorrada, i l'està seguint l'Agustí Forner. Com que ho veig, Agustí, ja tot molt preparat per començar, vols dir que hi assistirem en directe? I a part, Agustí, encantats de saludar-te de nou als matins. Aquesta no és la primera cursa de presos que ens expliques, eh? No, sí que és la primera. Fins ara us havia explicat... Bon dia, per cert, Lídia. Bon dia, Agustí. Fins ara us havia explicat els entrenaments d'aquesta cursa, però avui és el dia. Avui és el dia que han triat 6 funcionaris i 6 interns de la presó de Brians per fer aquest autèntic repte. És més que una cursa, és sortir d'aquí de Brians i arribar fins a un altre centre penitenciari, el centre penitenciari de Lledoners. Són 50 quilòmetres dividits en dues etapes. I atenció, perquè aquesta nit... Ep, atenció, atenció! Mira, mira, sortida en directe. Ep! Els hi digirem sort. Sort! Ànim! Que guai! Són 6 interns de la presó i 6 funcionaris i educadors que han participat en aquest repte. Un repte que va començar fa un any. Un any que es van començar a preparar, d'això us recordes, Lídia, que vam estar aquí mateix i vam fer un dels 10 entrenaments que vam fer fora de la presó. I allò va sortir tan bé que a Lledoners van dir, home, si ho fan a Brians, per què no ho fem nosaltres? I a Lledoners van fer, doncs nosaltres també ho fem. I ara mateix, a les 10, han sortit 6 interns, 6 funcionaris i 5 interns de la presó de Lledoners que faran cap també al Monestir de Montserrat i que demà arribaran aquí fins a Brians. Abans de sortir, té un protocol, hem parlat amb 2 dels interns que participen a la cursa i un educador. Els 3 estaven calentant i estaven entre nerviosos, il·lusionats, espantats, perquè són 50 quilòmetres corrents. Sentint-los. Para descubrir algo nuevo, ¿no? Algo que no habíamos hecho antes, sino que, pues eso, nos apuntemos a correr y poco a poco hemos ido entrenando, ha durado casi un año y hemos ido entrenando como para prepararnos para esta meta que nos hemos puesto ahora de 60 y pico kilómetros por ahí que tenemos que hacer, de lo cual lo haremos en 2 días, ¿no? Pero bien, bien. Nos ayuda mucho también para lo que llevamos tiempo ahí cerrado, que podamos ver también la luz de día, hace 2 días, ¿me entiendes? Despeja y toma aire nuevo. Bueno, portem un any treballant en aquest tema, entrenaments, sortides, carreres. La veritat és que s'ha creat un grup molt maco, professionals, interns. En aquests moments, fins i tot sap greu que s'acabi el projecte. Però bueno, avui tenim moltes ganes, tenim molta il·lusió de poder-la realitzar. Jo crec que principalment per entendre que quan surtin fora, que estiguin en llibertat, les activitats esportives, l'oci, la implicació en un grup els pot ajudar a portar una vida en llibertat que els allunyi una mica de la situació que els ha portat aquí. Hem sentit l'educador, en Javier, que deia que sap greu que això s'acabi. Sap greu? No, perquè aquesta cursa ha incentivat molts altres interns que ja han demanat apuntar-se a aquest tipus d'activitats i fer altres curses, no necessàriament en un altre centre penitenciari. I segona cosa, una cursa que és molt solidària, perquè la seva intenció, evidentment, és complir el repte i arribar al centre penitenciari de Lledoners. Això sí, el que és important és arribar tots junts. Aquí no hi ha cap competició. És a dir, que no hi haurà guanyador, per entendre'ns, eh? No. Guanyaran tots. Jo diria que guanya tota la societat amb activitats com aquesta, que fa que els interns a les presons es reduquin i els serveixi com un incentiu per passar un temps i quan estan a punt ja de sortir a la llibertat. Segur que sí, segur que sí. Escolta, 50 quilòmetres són molts quilòmetres, és a dir, que si arriben ja... Jo ja els admiraré, perquè 50 quilòmetres corrents són moltíssims. Escolta, mira, he fet el recorregut des de la sortida fins que s'han perdut les imatges, no puc dir-hi fava. Imagina't 25 quilòmetres d'una tirada. Ells estaven una mica espantats, perquè és molt, eh? És molt, i tant que ho és, i tant que ho és. Moltíssimes gràcies, Agustí.